Això significa que pronte hauràs d'anar a participar o com? No, mira, això ja està tot gravat. Ah, ja està tot set. El dilluns ja es comença. Uh-huh. I a lo millor el dimarts me'n vaig a la mañana de la 1 a fer un reportatge. I a quina hora es fa aquest programa? Quan ho fan? A les 10 i quart de la nit. De la nit. I mos pots contar algo o és tot secret? Perquè com encara... És que no se pot contar no res. No se pot contar res, no? No ha sortit clar. Res. Uh-huh. Per tant, hem d'estar tots pendents de la tele per poder-te veure, no? Sí. I l'experiència sí que mos podràs dir si t'ho has passat bé, si has sigut xulo, tal, no? Sí, m'ho he passat molt bé. Ha sigut una experiència molt xula. I on ho feu, això? On ho gravàveu? A Madrid. A Madrid mateix? Als Estudios Buñuel. I què vas anar, els teus pares? Bueno, a ma mare solament. Ta mare. I què vas estar? Varios dies hauràs estat, no? Un mes. Un mes sencer. Mhm. I després d'això ja deus ser tu un bon cuiner i tot, no? Sí. Sí. Abans ja t'agradava fer cosetes de cuina o què? Sí, a vegades ajudava la mare i feien coses. I quines coses t'agradava més cuinar? Los postres. Els postres. Dis-nos alguns dels teus postres preferits. Que, els que fas tu que t'agraden. Les cupcakes, les muffins, les tartes també. I allà a Madrid vos han tractat bé o què? Sí. Això quan va ser? Quan vau anar? Ja... Al setembre. Al setembre. I ara el programa saps quants d'episodis té? O quan t'ha quatre. Dos? Quatre. Perquè com cada setmana eliminem a quatre, que anirem setge. Uh-huh. O sigui que hem d'estar pendents de la tele a veure què passa i si aconseguisses alguna cosa. No? Sí. El guanyador què s'endú? O... 12.000 euros de... 12.000 euros en tot per la cuina, material de cuina i estudis per la cuina. Tu de gran t'agradaria ser cuiner o què? Sí. Encara que a tu t'agradi moltes altres activitats, perquè també balles... Ballar... I fas moltes activitats diverses, també al col·le, com un treball sobre el castor... Sí. I tot.